Que em podries portar un entrepà de formatge. I les meves pastilles, sí, les de l'ansietat, les de la capsa més gran, sí. Què m'estaves dient? Estava recent per aquí, els comptes de la productora Sketches, i em sembla que haurem de fer una retallada de personal. Però si tothom el que està aquí fa alguna cosa, no? Si no, com farem? Com farem bé les coses? No ho entenc. De veritat. Per exemple, la continuïtat de guió. A tu et sembla que aquests fan alguna cosa que són imprescindibles? Què és la continuïtat de guió? Jo no he escoltat mai. Doncs... Continuïtat de guió. Mira, fora. Fora. Una altra cosa, direcció artística. Direcció artística? Això no és d'internet? No, això fora. D'acord, fora. Vestuari. A mi no em sembla tan important la roba. Vale, fora. L'enfocador. Però si la càmera s'enfoca sola. No, fora. El so. El so. El so s'escolta des de la càmera. Fora. Aquest fora segur. Vale, perquè jo te sento bé i tot bé. Sí, jo també te'n sento bé. Una cosa més delicada. El repartiment. Fora. Fantàstic. Edició? Edició? Però jo tinc un cosí que edita. I si fem fora els guionistes, què et sembla? Sí, fora. Eh? Eh? Ah. I pels crèdits finals tens idea de què fer? Doncs estava pensant en una cosa com més minimalista, saps? Més minimalista, com què? Com què? Tens algun exemple? No sé. No he entès gaire el que volies dir. Algú més basat en diàlegs, m'entens? Més com què? Estil Woody Allen? Què et sembla? Em sembla una idea fantàstica. Molt bé. Doncs estupendo. Doncs sí, vale.